L'actualitat se centrava divendres en una assemblea de socis en la que s'havien d'aprovar els acords o els plantejaments que havíeu fet setmanes enrere. Com va anar l'assemblea, Andreu? Bueno, pues com tu dius, l'assemblea es va fer divendres i el soci pues, va aprovar per majoria absoluta pues, els plantejaments fets des de la Junta Directiva. Per tant, ara ja és del tot oficial que l'ASCO, la temporada vinent, independentment de la classificació, no competirà a la tercera divisió, tampoc a la primera catalana. Se sap si el primer equip competirà la temporada vinent? Bueno, no competirem en aquestes categories del futbol semiprofessional, ho podríem dir, però bueno, buscarem intentar fer un equip amateur en gent de la casa, gent de la casa que està jugant por ahí i gent de la zona, és el que intentarem. I si no podem, pues no el farem. Ara mateix la prioritat serà el futbol base i el futbol amateur totalment. Però, clar, és important saber si l'ASCO pot competir a segona catalana, a tercera, a quarta. És important per les competicions, per temes d'ascensos compensats, tot això que es pot produir segons la decisió que pugui prendre l'ASCO. Per tant, diríem que aquesta decisió farà que les competicions, en alguns casos, puguen estar sostingudes, no? Bueno, pues sí, probablement. I fins a l'últim moment, fins a l'hora de les inscripcions, no se sabrà realment si l'ASCO podrà competir en una categoria o en una altra o no podrà competir. Ara entrem en un període de búsqueda de jugadors que vulguin jugar d'una forma amateur i en negociacions a la federació per a quina és la categoria a la qual ens podem adequar millor segons les nostres possibilitats. Tot depèn de com has dit, de si podeu trobar els jugadors a nivell local, comarcal. Per tant, pot acabar-se la temporada i, com bé dius, fins a les inscripcions, que no sabem si l'ASCO farà un equip a segona catalana, a tercera, a quarta o no en farà. Aquesta és la conclusió. Sí, aquesta és la conclusió, és fàcil, sí. No volem continuar en aquestes condicions. Considerem que som un club castigat per la llei, castigat per tal com se planteja la llei al futbol amateur. Llavors, nosaltres estem complint tota la reglamentació que ens imposen i estem en desigualtat respecte als altres equips i, per tant, ens reivindiquem i ens retirem. Llavors, buscarem treballar pel futbol amateur i ja està, perquè ara per ara la solució no ningú me l'ha posat damunt de la taula ni res de posar-me-la. Andreu, algun soci es va mostrar sobtat de que el procés ha anat molt accelerat o realment tothom ho va acceptar? No, jo diria que tothom ho va acceptar. L'exposició va ser clara, extensa, vam estar pràcticament 2 hores, se va explicar tot en pèl i senyals i ningú va tindre absolutament cap dubte. I el moment de fer-ho ara pues, ja es va explicar també a l'Assemblea. Vull dir, estem en una època electoral, no volíem que la nostra problemàtica fos un arma per la campanya electoral i ara era el moment de fer-ho i així ho han fet i tothom ho va entendre. Ja, que no es polititzés el tema, de totes maneres també podria haver algú que podria pensar que potser de cara a les eleccions podria utilitzar-se aquest tema, però també en positiu, que pogués acabar beneficiant. Sí, però bueno, no ho crec en tema positiu, perquè tampoc ens hem de desenganyar que tampoc l'afició del poble i l'afició comarcal tampoc era tan corresponia a la categoria a la qual jugàvem. Llavors, vull dir, crec que més que els hem fet un favor, diria jo, pràcticament. D'acord. De totes formes, cal recordar que a l'inici de la temporada l'ASCO o ASCO es va instal·lar gespa artificial híbrida, o sigui, gespa híbrida, amb la inversió que va suposar, estem parlant de mes de setembre, octubre, per a tot plegat, prendre una decisió al cap de pocs mesos. Sí, bueno, però també els fets han vingut com han vingut, no? L'Ajuntament ha estat al corrent tot aquest temps de tota la situació del club i ells en tot moment ens han donat suport. Vull dir, si les instal·lacions que tenim no podem tindre un equip de tercer en aquest nivell, doncs, bueno, doncs aprofitaran uns altres jugadors que a última hora també jugaran a futbol, sigui de les categories de futbol base o un equip amateur. Vull dir, això, les instal·lacions estan per a disfrutar a la categoria a la qual estem i ens han de sentir privilegiats per poder tindre unes instal·lacions així i això ha de ser un plus per a que els jugadors vulguin tornar cap a casa. L'afer del complex que s'havia de fer i que en principi semblava que estava encarrilat, però darrere ara
un regidor es va fer enrere, per dir-ho d'alguna manera. Això ha pogut influir en tot plegat, Andreu? Pues, doncs sí, però a mi respecte sí, perquè jo personalment tenia moltes esperances que es fes lo complex, perquè tancàvem un cercle de llocs esportius, no? de entre el pavelló, entre el camp de futbol, i ara que s'ha fet este complexe, que ens hagués servit per a millorar a totes les entitats esportives, no? I això ens hagués portat més ingressos econòmics i moltes més facilitats, però no va poder ser, temes polítics, i ja està, sí, ha influït una mica, naturalment. Bé, per tant, sí, d'alguna manera ha hagut política darrere de tot l'afer. Bueno, una mica sempre n'hi ha, clar. D'acord, Andreu, per tant ja tot ratificat, l'ESCO que confirma oficialment els plantejaments de les darreres setmanes. Anem a veure un petit resum del partit d'avui contra l'Horta. Són 7 jornades sense puntuar. Està clar, Andreu, que es podria parlar, independentment de les baixes, lesions, sancions, es podria parlar de que als jugadors els està afectant tota aquesta situació. Bueno, ja com vam parlar anteriorment, els jugadors ja des del principi que estan al dia de la situació del club, i si, bueno, que els ha d'afectar, bueno, sí que els pots afectar, però són jugadors professionals al qual se deuen a la seva feina, que en aquest cas és el Futbol Club Ascó. I els resultats i la classificació final, bueno, pues anirà també, depèn del seu futur i tot això, vull dir, d'ara aquí a final de temporada és un escaparate per a ells. Aquí l'únic perjudicat que surt és l'Ascó, que no tindrà equip a tercera divisió o a primera catalana. El jugador continuarà jugant més amunt o més avall depenent del seu rendiment. Bueno, està inassamentat des del primer dia, vull dir que el que va voler, se van obrir les portes per aquells jugadors que no volguessin continuar, sabia que la problemàtica que hi havia. Tothom va voler continuar, doncs tothom ha d'estar implicat i posat a la causa, que és jugar per l'Ascó i treure el màxim de tot possible. Pot passar que algun jugador demani la baixa per fitxar en un altre club, la directiva ho acceptaria? Bueno, depenent. Hi ha molts factors que depenen. Hi ha jugadors doncs, que estan més bé que uns altres i bueno, hi ha situacions que es podrien estudiar. Però bueno, nosaltres no posem mai problemes a ningú. Això que quedi, nosaltres no volem a ningú que estigui disgust al nostre club, sigui quina sigui la situació. Llavors, al fin i al cap podem tindre un tira de ronça, però al final, si el jugador vol marxar, acaba marxant de l'Ascó sempre. Bé, caldrà esperar en les properes setmanes si algun jugador que rep una proposta i decideix deixar l'equip. En qualsevol cas, avui, bé, un punt i seguit en la línia de les darreres jornades, no? Sí, bueno, el partit no ha estat dolent, avui no ha estat dolent. El que passa és que, mira, ells han fet dos grans gols, dos xuts de fora l'àrea, han definit i nosaltres, doncs, sí, en quant a davant és el de sempre. Ens costa moltíssim fer un gol, però el partit no ha estat dolent dels nostres jugadors. I has comentat abans que és important per als jugadors, primera com a professionals, aquí veiem el 0-1, un golàs, la veritat, el jugador de l'Horta tampoc no rep potser la pressió adequada i té temps de preparar-se i de connectar un gran tret que significa el 0-1. Comentaves abans que els jugadors, a més de professionals, disposen d'un aparador en el que queda de temporada, però està clar que el seu estat anímic, Andreu, no ha de ser el més idoni per afrontar el que queda de competició. Bueno, jo no ho veig així d'esta manera. Un jugador quan te ve i te diu que vol marxar, pues tu també te quedes amb un estat anímic i te quedes indefens, pues bueno. Pues ara el club pues, ha decidit això, a final de temporada seran lliures, però a veure, pitjor estan els del Reus que porten 6 mesos sense cobrar, no sé. Tot és relatiu en esta vida, no? No sé, jo no ho trobo tan dolent, vamos. I a nivell de futbol base, que voleu mantenir i inclús potenciar-ho per al futur, però tot aquest enrenou no està afectant, no pot portar algun dubte per famílies o pares que es desplacen, fan un desplaçament per vindre fins a l'escola a portar el seu xaval? Bueno, en algú pot afectar, està clar, si algú està al futbol base per l'esperança o perquè algun dia el seu fill jugui el primer equip, doncs bueno, potser sí que hi ha algú, però la majoria estan perquè oferim un bon servei i perquè tenim bons tècnics i bones instal·lacions i ja està, independentment que tinguem un equip a tercera o tinguem a segona catalana.
Sempre hi haurà algú, clar. En tanta gent hi ha per tots els gustos, sempre hi haurà algú que estigui afectat, però... ja et dic, l'únic perjudicat de tota aquesta situació és l'escola, no? És el club en si, no hi ha ningú més.